Prepara't. Encén les orelles. Molt bé, doncs començarem aquest cicle en què repassarem l'actualitat blaugrana i la motivació principal és oferir a tot aquell qui ens escolti entreteniment, això el primer de tot, i també oferir un petit nínxol a tota aquella gent que s'arrossega desesperada en el desert de tot el món soporífer del periodisme esportiu, no? Català i en general. No? Així que desitgem que us enganxi el programa i tenim la sort de comptar amb nosaltres i espero que podem comptar la majoria de vegades de tots els capítols que farem amb en Quim, que m'han passat la informació ara mateix, em corregirà si m'equivoco. Ets apoderat de l'empresa Filesa S.A. i també tens un càrrec com a membre honorífic del Consell de la Transició Nacional del Baix Maestrat. És correcte? Correcte. Tot correcte? Perfecte. Funciona bé, em sents perfecte, no? Filesa, Malesa i Time Export, t'has deixat. Ostres, clar, és que saps què passa? Que no hi estic molt avasat, no actualitzo gaire les xarxes i segurament tot això ho hauràs publicat, però ara mateix no ho sabia, m'han passat. És que el becari no ha fet la feina. Molt bé, doncs aquest és el primer programa que farem i bé, es dona la circumstància que ens trobem en les festes nadalenques. Què passa? Doncs que està aturat el món del futbol i bé, el que almenys no farem és inventar-nos l'actualitat, com fan bàsicament la resta de mitjans, que diuen que hi ha interès en no sé quin davanter i coses d'aquestes. Però sí que voldria treure a col·lació una sèrie que ha penjat al 3xCat, si no m'equivoco, perquè és que amb el canvi de nom a la TV3, perquè ens entenguem. I està molt bé perquè és una sèrie sobre l'expresident Josep Lluís Núñez i està dividida en 5 capítols i la veritat és que m'ha agradat. Haig de dir que honestament, la TV3, la televisió en general, però diguem que la TV3 era un petit reducte que més o menys jo anava veient, però de fa temps i per circumstàncies que ara seran una mica llargues, doncs la veritat és que no la miro gaire. Ni jo tampoc. Tu tampoc, oi? De tant en tant per això doncs, fan alguna cosa interessant, diguem, no? Fumable, no? I aquesta és aquesta sèrie del Núñez. La veritat és que em vaig empassar, no de cop, però sí que vaig mirar 3 capítols i el dia següent 2. I és de la mateixa productora de Crims. No sé si, suposo que l'hauràs sentit esmentar el programa que fa, no me'n recordo el nom del presentador de Crims, que ha estat bastant popular, que és de... Carles Porta. Carles Porta, exactament. I dic que és la mateixa productora perquè, en fi, la fotografia, tot plegat, la forma com estructuren els capítols, es nota que és la mateixa empremta, no? I la veritat és que ho fan bé i ja està molt bé. I, doncs, si vols, podem posar llum a la foscor. Endavant, clar que sí. Exactament. Sí. No, i la sèrie aquesta, malgrat que té el viatge ideològic habitual, que ens té acostumats des de fa tant de temps TV3, però ja et dic, en definitiva, comentada és interessant i ho recomano, malgrat no cobraré ni un ral per aquesta recomanació. I està bé, mira, una mica així, a mode introductori, la sèrie enceta el meló de l'etapa nuñista amb el procés electoral que li va permetre assolir la presidència del Futbol Club Barcelona el 1978, que ha plogut. I, només començar, un dels candidats, segons els que fan el documental, que orbitava entorn de l'òrbita de Convergència, va fer un breu comunicat escrit, remunto al 78, fa un comunicat dient que es retirava... La veritat és que tu potser ho sabràs millor que jo, sí, perquè és que ara mateix és el primer de lo que fa. Jo de Víctors entenc bastant, De Víctors que es presenten a les eleccions entenc, personalment entenc bastant. T'has doctorat en victorologia, entenc, doncs. Sí, la victorologia em va bastant bé. Molt bé.
Doncs això que em va cridar molt l'atenció perquè, bueno, en meitat d'aquesta campanya electoral que va fer el president el Núñez, no? Aquest opositor, el Núñez, diguem, o aquest aspirant, doncs en meitat de la campanya electoral va fer un comunicat breu dient que es comunicava, o sigui, un comunicat però no una roda de premsa ni res, o sigui, ho va publicar o li va donar algun periodista i va desaparèixer del focus mediàtic com una bola de fum. O sigui que ja per començar el documental jo vaig al·lucinar bastant amb això, no? I com es veu en aquest episodi sembla un de tants casos que s'investiga un opositor, se li descobreix algun secret o drap brut, no? I bueno, se'l telefona per un intermediari i se li diu, mira, tenim això, tu sabràs si voldràs que es faci públic, si fots al camp, doncs mira, això queda arxivat, no? Tu coneixies això? Ui, i tant, i tant. A un tal Emili li van fer el mateix fa 2 anys, eh? A un tal Emili? Emili, sí, un tal Emili li van fer el mateix fa 2 anys. Li van posar una papereta que no... que, en fi, que no... El van comprometre. Exacte. Sí. El van comprometre. Bueno, I aquest senyor... clar, el cas del Víctor Sagi jo no el conec, perquè, home, jo no el conec en detall, perquè jo només ho he llegit als llibres d'història. Jo soc nat a l'any 75 i, clar, això va passar l'any 77, 78. No t'arriba la memòria, no? No t'arriba la memòria. Sí, m'arriba moltes coses, però amb 2 anyets, clar, jo no recordo això, evidentment. Jo he llegit, jo en llibres d'història m'he informat del tema, i bueno, és el que en el seu moment es deia el lío de faldes, ¿vale? Sí. Pues ja el que vol dir líos de faldes. Bueno, sí, clar, que són les coses habituals. El pobre home, doncs, bueno, clar, va haver de decidir entre família o Barça. I, bueno, va escollir... Això és més antic que l'anar a peu, no? Vull dir que ara... Entorn del mòbil i del procediment, no? D'investigar qui pot fer la competència i si el pot comprometre amb alguna cosa, doncs mira, ja te puedes morir, no? Com diria el mateix Núñez, no? Que en una frase seva. Ja no ens podem morir. Ja ens podem morir, no? I bueno, doncs, a veure, vaig repassant per sobre coses així que m'han quedat a la retina interessants. Una cosa que et volia comentar de la sèrie, bueno, apareixen diversos personatges, no?, que van conviure, diguem, a l'etapa aquesta del Núñez, que va ser de 22 anys, que es diu aviat, i hi havia algun que altre personatge fosc. Concretament, jo em vaig quedar amb un tal Anton Parera, que era el gerent del Núñez. Del meu poble. Aquest és del meu poble, de l'Hospitalet. Això, sí, deia que era l'Hospitalet. Hòstia, doncs aquest, a mi em va fer la sensació de ser el típic trepa de manual, saps? Que mentia cada paraula. Venedor de pisos, eh? Venedor de pisos, correcte, sí, això deien. I que ell va ser l'encarregat de pagar milionades per comprar l'Obermars i tots aquells jugadors dolents que es van comprar després del Figo, no? Exacte. I un tal Daverson, com era? Daverson? Ara, Giovanni Daverson, clar, que aquest home... Sí, ja sé qui era. Però no era a l'època Núñez, va ser a l'època posterior, a l'època de Gaspar, que ell encara hi era diguéssim, el mandamàs del Barça, era el director general o no sé quina figura. Exacte, sí. Al seu moment àlgid va fer això amb el Gaspar, correcte. No, amb el Gaspar i amb el Núñez, clar. Ell quan Núñez va marxar, ell va continuar amb Gaspar i es veu que amb el Gaspar, el senyor Xus Pereda, van fer una negociació, ell era el representant d'un altre jugador, vale? I llavors el senyor Parera va dir que van fer una gestió una mica fosca i el senyor Xus Pereda ho va denunciar, crec que de forma honesta. Jo no tinc cap mena de dubte que el senyor Xus Pereda era una persona honesta. I, clar, quan es va denunciar això, al final qui va sortir esquitxat va ser el propi Xus Pereda, perquè, clar, va denunciar que hi havia unes comissions i uns pagaments una mica així foscos, i clar, el que va dir el senyor Xus Pereda és que el senyor Gaspar li va dir Xusín, el precio lo pongo yo. Val. És que s'expulsava la responsabilitat, diguem, no? I si a cas del Gaspar, no? No, al revés. Assumia la responsabilitat el senyor Gaspar de posar el preu d'un jugador. Saps què passa? T'estava escoltant i me'n recordo que jo sempre he pensat que aquells dirigents que fan, allà on sigui, que fan decisions aparentment incomprensibles, que dius,
com pot ser això possible? I després, és que no és que siguin tontos, perquè és impossible que un molt tonto estigui en un lloc així, normalment, per norma general, sinó que hi ha doncs, moltes coses que desconeixem, cobrar comissions altíssimes al marge de la qualitat del jugador. No, saps allò que... Polítics igual, que dius, però com és possible que sigui tan tonto aquest polític de fer això? I després, clar, com que no coneixem el que passa dins de les cases, dius, hòstia, clar, és que el cabrón... Exacte, clar. Això és una constant, Sí. Clar, exacte, tu no saps, a veure, els detalls de tota l'operació, tu no els saps, tu no saps qui truca, qui et posa en contacte amb qui, això no ho saps. Nosaltres veiem per la premsa esportiva una sèrie de negociacions, una sèrie de filtracions i això, però al final... Sí, veus com un iceberg, no? Veus com un iceberg de la informació i dius, mira que tonto aquest, no? I potser de tonto no els veuràs mai. Tu no els veuràs mai els tejemanejes. I en aquests tejemanejes una vegada el senyor Xuspera va fer una denúncia i al final el pobre home va sortir esquitxat, el pobre home. Esquitxadíssim, no? Home, realment, 22 anys, bueno, és una barbaritat, és un període llarguíssim que avui en dia, no? En el món que vivim en què no hi ha res sòlid ni que es pugui garantir més enllà de 2 o 3 mesos de vegades, no? Vull dir que les coses són tan poc sòlides, no? Hòstia, que algú es consolidi 22 anys és que és tota una vida. Fixa't que els nois de la meva generació, els que van créixer en els anys 80, només van veure 2 presidents. Un president del Barça i un president de Catalunya pensaven que eren eterns, perquè els van veure durant els anys 80 i durant els anys 90 sense parar. Sí, exacte. Nosaltres teníem aquesta visió, bueno, el president Pujol una miqueta més, hi va haver una mica més d'alts i baixos, no? Però el president Núñez, clar, els que van néixer als anys 70 ens pensaven que era un president etern, que duraria per sempre. Per què? Perquè no hi havia oposició. No hi havia oposició. Sí que n'hi havia, d'oposició. Sempre ha tingut una oposició al Núñez, al Sixta Cambra. Però el que passa que com deien... No s'han carregat mai, ningú l'ha pogut vèncer al final. Mira, fet i fet, les coses són com són. Sí, bueno, com deien, si no pots amb el teu enemic, t'has de liar a ell, no? I l'oposició del Sixta Cambra va ser tan fluixa que al final va acabar dins de la directiva. És a dir, que en Núñez va ser molt hàbil, personalment, va ser molt hàbil de mirar d'evitar la gent que li podia fer ombra. I si veia que algú li podia fer ombra, doncs el que intentava era treure'l del seu costat, no posar-se en contra. I això és una característica molt hàbil d'una persona que realment es fa a si mateixa. Clar, i això que dius és que m'estava fent recordar que quan tu mires la sèrie una miqueta, el pòsit que deixen anar entre línies o de forma explícita, no? És que el Núñez sempre va tenir de bon principi, no? Amb aquesta carrera electoral en què suposadament insinuen que van amenaçar d'alguna forma amb el que m'has anomenat abans que va haver d'abandonar. Sí. Doncs que la sèrie el que ve a dir bàsicament és que el Núñez, amb tot l'entorn de l'òrbita convergent, va tenir un conflicte des del primer dia fins a l'últim, no? I és una miqueta el que treu, el que deixa anar, no? Vull dir que era Núñez amb tot l'entorn de Convergència i extensible doncs, a esfera governativa, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, TV3, aleshores, no? Que amb tot aquest món el Núñez sempre... La Generalitat. La Generalitat, exacte, no? L'Ajuntament, el propi Ajuntament. L'Ajuntament, sí. O sigui, que era com una... Bueno, ell ho plantejava així, com... O sigui, no microobert, però com... Tinc una guerra amb aquesta part de Catalunya. No? Jo crec, sincerament, i parlo honestament, jo crec sincerament que ho va fer molt bé. Que ho va fer molt bé. Que va intentar independitzar el club, és a dir, aïllar el club de la política. I això és molt bo. Perquè si tu aïlles el club de la política, el que fas és crear un club més transversal, ¿vale? No un club del catalanisme, ¿vale? No un club només del catalanisme, sinó fer un club més obert, més transversal, on es podia, diguéssim, acollir a qualsevol persona, no?
I això... Bueno, qualsevol persona que comprés un tíquet, no? Vull dir, això ja, l'admissió era per total, no? No hi havia. Que comprés un tíquet o que es fes soci del club, vale? Al final, ser soci d'un club és, diguéssim, adherir-se a un sentiment col·lectiu. No és més que res de tot això. És a dir, tu... No, tens raó, perquè, mira, és que realment em venia al cap també que el tema aquest de, bueno, el que sempre s'ha dit de més d'un club de Barça, no? Que es veu que això no comprarà gaire, al Núñez no li agrada molt aquesta frase, o l'incomodava, o no, renyia amb la seva filosofia, no? Núñez era més d'una altra filosofia, d'una altra frase, té una altra frase molt típica d'ell, que deia que el Barça és el braç armat esportiu de Catalunya. Home, vale? Doncs ara et comentaré. Aquesta frase em va genial per comentar-te una cosa que també, si no a cada capítol, és bastant recurrent i surt bastant, no? Els 5 capítols que el que venen a dir era una mica doncs, això, que el Núñez, en paraules planeres, que no era ni independent ni catalanista en absolut, no? Però, i això m'ho imagino que és així i a part està constatat. Però a mi em fa gràcia, no?, perquè en perspectiva, és això a l'apunt que et dono i després em dius la teva, si et sembla. D'acord, doncs era un president no catalanista i tal, que en lo personal doncs jo prefereixo un president catalanista al Barça, ¿vale? Però és curiós perquè si tu mires, per exemple, rodes de premsa, entre elles l'apoteòsica roda de premsa de quan va acomiadar el Cruyff, que la recomano a tothom, perquè és un document impressionant, saps? Des de diversos punts de vista, però és l'essència del personatge del qual estem parlant, del Núñez, no? I en aquestes rodes de premsa, encara que sembla una anècdota, al final els periodistes fan preguntes i algunes en castellà. I el Núñez les contestava totes en català. I ningú es posava les mans al cap, com ara, que és això de «me lo puedes volver a repetir en castellano» i aquestes coses que al final el que fa és dilatar aquestes rodes de premsa al doble, que dius, perdona, no ho podeu, en el cas que no ho entengueu, no ho podeu traduir a la redacció. Vull dir que si ho mires des d'aquesta òptica, jo crec que no era independentista ni molt menys, però ostres, tenia gestos que alguns suposats independentistes s'ho passen pel folre, no? Correcte, però és que és una persona que, nascuda a Baracaldo, encara que va arribar a Portbou amb només 7 mesos d'edat, va arribar a Catalunya molt de... Sí, diu que no se'n recorda. Li pregunten i diu que ell no se'n recorda. Jo de la selecció del 71. Ell va estar uns anys, crec que a Portbou. Ell era fill d'un aduaner basc, i bueno, la seva llengua materna, evidentment, no és el català. I bueno, a passar d'això, ell va fer un esforç molt gran per integrar-se, i home, evidentment, ni en castellà ni en català tenia ni una gramàtica ni un vocabulari, perquè recorda que en castellà deia se llovia. Exacte. Això demostra que de castellà tampoc en sabia gaire, I el famós quicir vol dir quiero decir, ell feia la conjunció de dir quicir, això demostra que en castellà tampoc en sabia, però és que en català... I demostra que ser bilingüe, realment ser bilingüe, no és tan fàcil, perquè vol dir dominar 2 llengües i en el seu cas no dominava ni una ni l'altra, no? I llavors en català fins i tot llavors hi havia les famoses llambordins. Llambordins. Home, i tant. Jo, mira, t'haig de dir, Quim, que, en fi... Quim, perdó, no em diguis que no m'han dit bé ni el nom, tampoc. No, sí, el Quim sí. Bueno, ja saps que a mi això que em diguin Quim no m'agrada. No m'agrada que em facin petit. No, que em facin petit, no. Ni els diminutius ni que em facin petit. Ho tinc en compte per no tornar a trepitjar en fals. T'ho agraeixo. Et volia comentar també que tenia aquí apuntat uns quants punts, el que passa que tinc la memòria de mosquit i sempre va molt bé. Sí, me'n recordo que van fer comentaris sobre tota la trajectòria, doncs això, periodistes, en fi, exdirectius, no?, i tal. Estan molt bé, alguns testimonis, la veritat és que fa la sensació que diuen una miqueta més del que potser tenien previst dir, no?, i això ho fa interessant, no? Cuidado, a lo millor és l'enfoc que li han volgut donar perquè sembli com, mira, s'està obrint, no?, i tal, però bueno, en qualsevol cas hi ha testimonis interessants. I un d'ells, el Basté, el de la RAC1, que a mi com a comunicador no és que
em faci el pes especialment, no? En lo personal. Però feia una descripció o com una mena de síntesi de com va viure el president Núñez tota la seva etapa, assenyalant com que era un home que volia sentir-se estimat i que va tractar de perseguir aquesta condició. I clar, em va fer pensar una mica a la frase, perquè a mi el Núñez, el que em transmet, la veritat, és com un carinyo, no? Vull dir, malgrat les coses dolentes que, òbviament, aquí els que... Jo tinc una interpretació personal d'aquest fet. Doncs endavant t'escolto, perquè així m'estalvio el psicoanalista. Sí, jo tinc una interpretació, és que ell era una persona baixeta d'estatura, vull dir, no? És a dir, una persona baixeta, i necessitava... Exacte, necessitava el reconeixement. Una persona baixeta que, com per exemple un cert dictador espanyol, que només tenia un testicle, deien, no? Monòrquido. Monòrquido, és el que es diu la paraula aquesta, monòrquido. Sabia que es podia viure amb un pulmó, però amb un testicle no sabia que es podia viure. Quines coses. Això diuen, però clar, realment ningú ho sap, no? Però bueno, per exemple, també tenia un cert dictador a Alemanya que també tenia certs complexes d'inferioritat i que, malgrat va guanyar unes eleccions, va acabar passant el que va passar, ¿vale? Cert dictador que, bueno, no anomenarem, no? No sigui que aquest àudio. I, bueno, amb aquest complexe té dues vessants. Primera, que et fa superar, perquè, clar, partint de la base de que tu no pots créixer com a persona, perquè, evidentment, no pots créixer en centímetres, el que has de fer és fer-te rodejar de persones més grans que tu que realment no et facin ombra, ¿vale? I no sé si va ser el Núñez que el van enxampar amb unes caixes, va ser el Núñez? Qui va ser? Que el van enxampar en un discurs i a sota, és a dir, ell estava en un atril, diguéssim, i a sota de l'atril hi havia unes caixes de cervesa perquè pogués estar més aixecat. Hòstia. Bueno, primer de tot és perfectament possible per una qüestió pràctica, no? Perquè, clar, si me deixes 40 centímetres menys que la gent es veu ridícul, no? Sap greu, però és així, no? O la mateixa Shakira, per exemple, que fa també 1,50 m, quan fa vídeos ballant, es fa rodejar de com es diu? De pigmeus. No, de ballarins, es fa rodejar de ballarins que no passin de 1,55 m, 1,60 m, perquè si no es noti la diferència. Home, no ho sabia, però bueno, la veritat és que hi ha una diferència del cànon de bellesa, malgrat sigui un home i una dona, entre Lluís Núñez i la Shakira, no? Dic jo. Però són detalls. És a dir, tornant al tema del Núñez, jo crec que el Núñez va intentar sempre, això que he dit, no? Rodejar-se de gent més gran que ell i que no fessin ombra, perquè no fessin ombra. Vale? Clar. I bueno, a pesar de tot això, a pesar de ser una persona sense estudis, perquè clar, evidentment ell no sé, sempre tenia no sé què van dir de comerç, estudis de comerç o no sé quines històries, no va anar a la universitat, no tenia una gramàtica ni en castellà ni en català, sense estudis, doncs mira fins on va arribar. Mira, és increïble. No, en la vessant personal, així com et deia que a mi em transmet una mica de carinyo que pot néixer des de la irracionalitat, perquè senzillament això és una cosa que ni es compra ni se li pot donar explicació. No? Et transmet una persona unes coses i unes altres no s'hi pot veure ni la cara. No? Jo sí que em puc donar algunes explicacions, si les vols escoltar. Sí, home, i tant, per què no? Endavant. Núñez era una persona que molt poca gent sap que sempre portava a la seva butxaca un cert amulet. Em sona, no sé si ho he vist allà, però em sona alguna cosa, sí. Portava un cert amulet. Una creu, no me'n recordo, una creu sí, que era molt catòlic i tal. Molt catòlic, sí. Després, per exemple, una persona que sempre presumia de que menjava molt poc, de que no anava a restaurants, de que no anava... No estava molt gros, no. Que jo recordi, no. Mai estava gros, i per lo que a mi em consta,
era una persona que realment no és que fes dieta, però menjava coses molt simples i molt senzilles i no necessitava ni de caviars ni de... Ell sempre presumia dels sàndwics i dels d'allò. Sí, no, del sangus, sí. No, i que la veritat jo també ara et podria ja acabar de completar el que produeix, no, aquest efecte, no, que tinc en el record del Núñez. Per una banda és que era una persona que, al marge dels seus negocis, estem parlant de la constitució personal de cadascú, de com és cadascú, vale? Si ets simpàtic, si no tens gràcia. Doncs ell era una persona que jo crec que era respectuosa quan es comunicava, no? Normalment no deia una paraula més alta que l'altra, sí que deia moltes paraules incorrectes, no? Però això és una altra cosa. I a mi sempre em semblava que per les coses que li passaven al seu voltant, ell era respectuós, perquè, clar, persona que l'hagin imitat d'una forma més ridiculitzant que el Núñez, ara no em ve al cap personatge públic, sí, perquè mira que l'Arús l'imitava anant de genolls pel terra, el Núñez de calçada, després l'altre, que és molt bo, però també, vull dir que jo m'imagino que ser conegut i que m'imitin a aquest nivell, home, suposo que m'hauria d'aguantar, quin remei, però no sé si ho portaria gaire bé, sincerament, no? Cadascú és com ell, és com és, evidentment. Exacte, sí. Jo crec que la mateixa, com deia abans, la mateixa condició de persona baixeta i d'origen humil el feia, li creava l'autonecessitat de ser reconegut i l'autonecessitat de ser respectat i de ser algú dins d'una societat catalana que sempre ha sigut molt tancada, molt endogàmica i bueno, ell va intentar, i ho va aconseguir, va intentar introduir-se en aquesta societat a base de primer entrar a la presidència del club, que li va preguntar a la seva dona, millor dit, no li va dir a la seva dona, no li va preguntar. És veritat que la seva dona sempre ho portava travessat, això, no?, que fos president del Barça. Sí, no li va ni tan sols preguntar i que la dona s'ho va trobar. I que fins i tot la dona feia campanya pels rivals perquè no arribés a ser president, perquè la dona no volia. No volia ser presidenta, no volia sortir als diaris, volien fer una vida... Clar, ella volia tenir quartos, que això segur que no li feia nosa, però lliurar-se al focus mediàtic, cosa que em sembla molt raonable, sincerament, no? Perquè normalment quan tens molts diners, passar desapercebut és complicat. Sí. El de tenir quartos tampoc estic massa d'acord, perquè la constructora del seu pare, del senyor Francesc Navarro, no anava massa bé. Va ser a partir de l'entrada del seu gendre, de l'entrada precisament del Josep Lluís, del seu gendre a la constructora, que realment la constructora va anar cap amunt. I després d'això, d'anar cap amunt, va intentar anar encara més amunt, que va ser president del Barça. I potser se li va posar aquí al topall, però potser el president Núñez algun dia hagués volgut ser, jo què sé, president de Catalunya, per exemple, no sé, una ambició encara més gran. Sí, no, perquè era ambiciós, has escollit la paraula ambició i realment ho era, aquesta persona està claríssim, això és indubtable. I bueno, anem a anomenar o a esmentar algunes coses bones de la seva gestió que hi van haver, no? Com a tota vida hi ha moments foscos i altres més gloriosos, doncs en aquest cas, en aquest mandat també, no? Jo ara em vinc a recordar del tema dels drets televisius, que, si em corregirà si m'equivoco, va ser el pioner en el sentit de... No sé qui va concebre la idea, que no crec, però el que va, diguem, posar tota la carn a la graella, no?, i va anar darrere, no?, per exigir uns drets televisius, no?, que considerava legítims per al club, no? Vull dir, perquè també s'havia de lucrar de tot això. Jo diria que més que emprar la paraula que tu has emprat, jo empraria la paraula visionari. És a dir, perquè el tema dels drets televisius, és que no només són els drets televisius, és la publicitat de la samarreta, és la publicitat als marcadors, que també va ser pioner, són els drets d'imatge dels jugadors, que també en va ser pioner,
I molts altres, de prohibir que les televisions entressin al camp de forma gratuïta, sinó ell va dir, escolti, aquí hi ha un negoci, aquí hi ha un espectacle, vostè pagui per representar aquest espectacle. És el tema de les ampliacions del Camp Nou, de les ampliacions físiques del Camp Nou, la primera, la tercera graderia, un altre projecte que ell no va arribar mai a aconseguir, que era el que estem fent ara, a l'Espai Barça, ell no el va aconseguir, el va proposar l'any 89, i el va tornar a proposar més endavant i no ho va aconseguir igualar la tercera graderia del Camp Nou. Si ell no ho va aconseguir en aquella època de bonança, doncs imagina't, ara xirrien certes coses, no? I bueno, en general jo diria que la gestió de Núñez, la gestió econòmica i patrimonial de Núñez ha sigut més que excel·lent. I que fins i tot et diria més. Avui dia, 4 de gener del 2024, encara estem vivint de les rendes que ens va deixar Núñez com a patrimoni. Encara estem vivint d'això 24 anys després. Mentre no existeixi un Camp Nou nou, es pot dir que sí. Bueno, ara no existeix ni un Camp Nou vell, perquè no queda... Ara mateix pot pena, vas al camp i dius, mare de Déu. De tot el que van crear i gestionar ell, ja no queda pràcticament res. No queda res. No queda ni el museu. No, és que no queda res. No queda ni el museu. El seu llegat i ja és com allò que es destrueix, no? Doncs totes les edificacions de l'anterior règim, no? Vull dir, amb les guerres... Fixa't que ara mateix a Can Barça no queda ni el miniestadi, ni el museu, ni la pista de gel, ni el propi Camp Nou. Sí. Ni el Blaugrana 2, ni les pistes annexes de l'Avinguda de Xile tampoc hi són, ni les pistes que estan al costat del Blaugrana 2 tampoc hi són, ni les sales VIP tampoc hi són, ni els pàrquings tampoc hi són. És a dir, tot això, només queda una sola cosa del mandat de l'any 2000 que estigui d'en peus, que és el Palau Blaugrana, el Palau Blaugrana, el de bàsquet, que era la primera cosa que s'havia d'haver enderrocat. I, en canvi, ha sigut l'última. I mira que jo li tinc carinyo al Palau Blaugrana perquè hi ha aquell sostre ovalat soviètic, no? Que a mi em sembla molt curiós, no? Aquell sostre és una meravella, i t'ho dic com a arquitecte, és una meravella de l'arquitectura. I, bueno, seria una llàstima que s'enderroqués, però, bueno, en fi, crec que al final... Però, bueno, ja, si ho han tirat tot, no crec que se'n lliuri, no? Aquell sostre del Palau està infravalorat, però moltíssim, perquè és dificilíssim de construir. Jo ho valoro, jo ho valoro, que em sàpiga. Almenys hi ha una persona que ho valora, el sostre. Jo també. Aquell Palau, que per cert el va finançar l'estat espanyol, però bueno, en fi, és un altre... Això ho deixarem per un altre. Figues un altre paner, no?, per utilitzar aquí una expressió genuïna catalana. I això dels drets televisius, també jo em vaig fer la reflexió. És que dius, clar, això em sona, és un déjà vu, no? Què passa? Que altres clubs espanyols, després de que el Núñez o la junta directiva del Núñez batallés, perseguís i lluités per aquests drets, tots els altres clubs espanyols, sense haver de fer res, i probablement anteriorment criticant-lo, no?, per saber aquestes coses que diuen que pesats, que insolidaris, que reclamen tot, aquests tios d'aquí, no?, aquests d'aquí dalt. I clar, un cop ho va assolir, els altres, sense haver fotut res, diguem, de cap esforç, ni posar la cara públicament, se'n van aprofitar. I això es pot extrapolar perfectament al tema de Catalunya i les altres comunitats autònomes, no? Que les engronetes de merda, perdó, que pugui aconseguir Catalunya després de donar la matraca, altres se'n beneficien i no queden ni com els pesats, ni com, no? És una cosa que es repeteix, aquest patró, Exacte, els estatuts de l'any 2006 que va aprovar Maragall, al final van acabar sent un café para todos. Exacte, café para todos és la paraula, però café para todos, però que s'encarga de irlo a buscar el pringao de siempre, no? No sé com dir-ho, no? Sí, correcte. És una cosa que, ostres... El qui convida a tots a aquesta festa, el qui porta, diguéssim, la safata, no?, amb els cafès i tot. Sí, el que porta la capdavantera i és pioner sempre és algú d'aquest país i al final se'n acaben aprofitant els que no voten res. Sí, una cosa, perdona, si no volia, que no vull que se'm passi pas, a mi em va
no és que fos novedós per mi, perquè me'n recordo, però ho tenia ja perdut a la memòria RAM, allò del cap, del cas Hisenda, no? Aquest que van, de fet, van condemnar, no? Ja amb sentència, al final, diria que no sé si va entrar a la presó, no? El Núñez, o no sé si va entrar poquíssim. Sí que va entrar, no? Va entrar, passats els 86 anys va passar, cosa que és indigna pel jutge que fica a la presó una persona de 86 anys, és indigna. Però, a veure, aquí hem de dissociar moltes coses, ¿vale? Perquè, primer de tot, la primera dissociació és que això ho va fer a nivell personal, a la seva empresa. Però el Barça no està implicat en res. Vale? Aquesta és la primera dissociació que queda molt important. Que durant l'època Núñez, el Barça, com a mínim, en els temes aquests jurídics, en els temes aquests d'Hisenda i en els temes aquests de Negreira i coses d'aquestes, el Barça no es va implicar en res. Vale? No es va trobar cap... Era entorn, de fet, em sembla que la sentència aquesta, que sí que el vaig mirar per sobre una miqueta, sí que no esmentava en cap cas, almenys de forma directa, al Barça, no? Que ho atribuïa tot a l'empresa Núñez i Navarro, no? Correcte. I tot això, no? Però, ostres, aquest cas va ser... El que sí que m'he mirat són les conseqüències de qui estava pringat a part del Núñez, no? I vaig veure que hi havia 2 o 3 inspectors d'Hisenda que jo no sabien que existien. Sí que sabia que existien, però jo no els he vist mai i molta gent no els ha vist tampoc, no? Sí, vull dir que n'hi ha, però no en deuen haver tants. Un tal Josep Maria Huguet, un tal Álvaro Pernas i els altres no me'n recordo. Coneixes com si fossin veïns. M'has de passar més informació, que ets un privilegiat. Jo també pateixo l'agència tributària cada dia de la meva vida. És a dir que jo també... Hacienda somos todos y nos conocemos a todos. Hacienda somos todos y Hacienda todos... Bueno, en fi, jo em callo que com sentia això algun... Exacte. Has de pensar que estem a l'any que estem i a l'era de la tecnologia 2.0 i, en fi... Llavors ho deixarem tot en que Hacienda somos todos. En fi, però bueno, la segona dissociació que voldria fer, ¿vale? La primera dissociació, és a dir, dissociar completament això del Barça, ¿vale? I la segona és a nivell personal, ¿vale? És a nivell de la seva empresa, del seu negoci, i que tot això vulgui involucrar de que Núñez realment, és a dir, es va aprofitar, ho voldria dissociar. És a dir... Jo també vaig per aquí, sí, digues, però crec que coincidim. Ho voldria dissociar, perquè jo el que crec de Núñez és que pel context de Núñez com a persona, jo no crec, i no puc posar bé la mà al foc per ningú, però jo no crec que ho fes amb mala intenció, sinó més aviat amb una intenció protectiva, ¿vale? És a dir, tots aquests problemes amb Hisenda... Ja vas bé, sí. Tots aquests problemes amb Hisenda i amb totes aquestes coses, de vegades no som... És com el mateix que has dit dels representants, tu no saps realment el que està passant allà. Tu no saps realment el que... Perquè és que en un judici, aquí el famós judici on ell diu: oiga, es importante que se sepa que el día de la inspección estaban dos agentes de la agencia tributaria, estaban en un piso mío. Teníem un pis del... Exacte. És que li diu l'altre, no em vinguis amb aquestes anècdotes, no? I va dir, no, és un tema molt important, Un tema molt important. Sí, però fixa't que en aquest reconeixement, implícit, el que està dient, de dir, escolti, és important saber, s'està enganyant a si mateix, és a dir, enganyant, està dient la veritat del cas, ¿vale? És a dir... Saps què penso? Saps què penso? Jo també ho dissocio. Sí. A veure, aquí el cas, vale, per si qui escolti això que no tingui ni idea, perquè sàpiga més o menys l'esquelet del cas, és que bàsicament amb 2 o 3, ara no ho sé, inspectors d'Hisenda, resulta que vivien en 3 pisos, 3 pisassos, no? Això ja m'ho crec, que eren de Núñez i Navarro, però que no constava enlloc que ells els haguessin comprat, no? No. Sí que els van comprar. Sí que els van comprar. Però això és el que està publicat a la majoria de llocs, que clar, avui en dia ja dius...
Bueno, és que hi ha moltes formes de fer les coses. Hi ha moltes formes de fer les coses bé i hi ha moltes formes de fer les coses malament. Vale? I aquests senyors realment van comprar els pisos a uns preus regalats. Regalats per futuro, potser sí, exacte. O no van comprar-lo o van comprar com qui compra un boli, no? Allò de te regalo un boli i l'entrada, no? Per 40 milions. Però jo el que penso, com tu bé ja assenyales, no creus que fos cosa del Núñez perquè fer aquestes coses així ell ja hauria ser conscient que tenia tots els focus investigant i tal, que havia d'anar en compte, en tacte. Jo més aviat, jo crec, això és senzillament una teoria meva, no la podré demostrar mai, però crec que més bé haurien ser els propis inspectors d'Hisenda que li van suggerir al Núñez, o sigui, el Núñez va participar cedint aquests pisos, d'acord. Però jo no crec que fos el Núñez que anés, escolta, et dono aquests pisos perquè vull que em tractis bé. No, jo crec que serien els propis inspectors d'Hisenda que li van dir deixa'ns aquests pisos o alguna cosa, el que sigui, i nosaltres no t'emprenyem. Jo crec que hauria ser així, la direcció de la cosa. Estàs al 2000% de raó. Clar, perquè és absurd ficar-se en aquestes xorrades, m'entens? No sé, a veure, és obvi que tens la tira de gent, si ets el president del Barça, que el Barça està a Catalunya, ja sabem el que ens manen, per gràcia, aleshores és evident que tindràs a la lupa, bueno, en fi, sobre l'única persona que tenen la lupa i tot plegat, amb el que gasten calés, és sobre el que passi amb institucions importants aquí a Catalunya. Per tant, a mi em costa molt de pensar que el Núñez anés allà. Oye, mira, si te doy unos pisos, no crec. Segurament el deurien anar a veure amb ell, però, bueno, pel que em consta amb ells, amb aquests inspectors d'Hisenda sí que els va caure un importantíssim. Correcte. És que al final de tot, qui més va rebre van ser els propis inspectors. És a dir, els dolents d'aquesta pel·lícula potser al final es va canviar una miqueta l'objectiu de qui van ser els dolents. Jo només t'afegiria una reflexió personal, i això sé que la comento en base personal, i és a dir-te que quan fas negocis, quan tens negocis i quan t'involucres en certs aspectes, sempre has de pensar que hi ha algú que té més poder que tu. Vale? Sempre hi ha algú que té més poder i té més poder de fer-te mal. Vale? Té més poder de fer-te mal. I clar, en aquest cas, quan tu tens una llista d'acreïdors, l'acreïdor que més mal et pot fer, perquè tota la resta més o menys són bancs i vas cortejant, no? Allò dient el dia de la nota. Bancs, proveïdors, però l'únic acreïdor que et pot fer mal de veritat és l'agència tributària. Sí, exacte. És l'encarnació de tot el bo i tot el dolent. L'encarnació del que és el propi diable, com qui diu, saps? És a dir, qui et pot realment fer mal, arruïnar, és l'agència tributària. Ves en compte. És a dir, el propi Núñez... Jo tinc sort perquè, com que soc pobre, doncs no sento aquesta pressió fiscal, no? Però, bueno, jo t'agafo... És a dir, que, clar, has d'anar en compte sempre, amb qui et fiques, perquè potser... Ja has escaldat, clar, no, això... Per això et dic que, ja per concloure això, que sí, que això, doncs, mira, s'hi va trobar i potser li van assessorar, bueno, és igual, digue'ls que sí, que vagin en compte, que no transcendeixi això, perquè, bueno, si al cap i a la fi no ens molesten després, no? Però, bueno, mira, tot es passa bé i tot això, no? Però Déu-n'hi-do, ja hem esmentat coses i les que ens deixem, perquè és que, com a reflexió final et volia dir que és que el futbol d'aleshores i el futbol modern d'avui en dia, que no combrego amb tot plegat, és increïble. No han passat tants anys i hi ha una quantitat de coses diferents, algunes antagòniques, no?, de com es vivia tot, no? Vull dir, és al·lucinant, vull dir, per exemple, quan segrestaven el Quini aquest, que el van segrestar, no?, i sortia... Bueno, va anar tota la premsa allà on vivia el Quini, que per cert vivia en un tercer quarta normal i corrent de les Corts, del barri de les Corts. Sí, que això ja diu que els salaris... Carles III, correcte. Carles III, exactament. Doncs em va cridar l'atenció que
es veia el portal típic d'aquests així, probablement també de Núñez i Navarro, no? Allà dins estava tothom, però tothom qui et diré barrejat, eh? La Policia Nacional espanyola aquesta, però no hi havia cap separació, estava com amb un arròs, tothom barrejat, els curiosos, els periodistes, la policia, tots allà mirant pel forat de l'escala. Era una cosa que a mi em va semblar tant d'estar per casa. Avui en dia això ja no passa, no? És en plan, a partir d'aquí no passa ningú. Com que no, Ignasi? Com que no? Home, tu te'n recordes del que va passar la nit abans de que el president Laporta fos president en l'últim mandat, el de l'any 2021? No, ara mateix no. Digue'm, refresca'm la memòria, que segur que sí, però no, ara no em ve el cap. Doncs a la porta del notari, on s'havia de signar l'escriptura dels avals, vale? Sí. Hi havia també, el que tu deies, un guirigall entre periodistes, directius, molta gent, ¿vale? I al final va arribar un home que era el que realment va posar la pasta, i ningú el va reconèixer. Ningú el va reconèixer. Fins i tot li van preguntar, i vostè qui és? I saps què va contestar aquesta persona? Porque soy de Globo, ¿no? Soy de Globo, vengo a traer unas pizzas. És increïble. És increïble, I al final és realment qui va realment posar la pasta i qui va permetre que el senyor Laporta fos el president del Barça, perquè si no hagués sigut per aquest repartidor de pizzas, és evident, repartidor de pizzas entre gometes, no? Si no hagués sigut per aquest repartidor de pizzas, el senyor Laporta no hagués pogut esdevindre president del Barça. Sí, però potser tens tota la raó en aquest cas també, com sempre. Tot el guirigall aquest, sempre tens raó. Sí. Però sí que em feia la sensació per imatges, per exemple, quan alliberaven el Quini, no? Doncs el cordó, és que entre cometes, cordó policial, perquè van portar el Quini amb un cotxe d'allà on el tinguessin retingut, no? Va obrir la porta, el Quini era el seient del darrere, no? I hi havia tot de gent, i veies el cotxe mig atropellant a la gent, vull dir que no hi havia cap línia de seguretat, que avui en dia, més o menys, els Mossos, més o menys, a partir d'aquí no passes, no? I era tot com barrejat, no? Vull dir, el cotxe allà, amb tota la gent envoltant, el Quini va haver de saltar pel capó del cotxe per poder anar cap a l'altra banda del carrer, no? I tothom allà tocant-lo, no sé què, quina cosa, no? Bueno, mira, aquesta no la recordo, perquè sincerament aquest capítol encara no l'he vist. Aquesta no la recordo, i a més, clar, és de l'any 81, jo també tenia 6 anyets, i aquesta no la recordo. Jo trobo que els jugadors de futbol avui en dia tenen una distància molt més gran que abans amb els aficionats i tot això, no? Llevat de celebracions i tal, que lògicament... I tot i així tampoc la gent no els toca pas, perquè estan a dalt d'un autobús celebrant, però abans jo m'he fixat, sí que és veritat això, que sortien de casa i ja tothom estava a sobre, agafaven el cotxe particular i la gent els estava dient allà per la finestra no sé què, jo visc al Barça, no sé què. Ara ja és una mica més així, no? Són com més personalitats d'aquestes de pop. Bueno, una miqueta... Guanyen més calés. S'han cregut estrelles de cinema i bueno, però és que això mateix que tu dius, això està començant ja passant al futbol femení. Perquè el futbol femení, que també és una de les coses que no existia llavors, el futbol femení també està començant a crear les seves petites estrelles, les seves Aitanes, les seves Jennifer, les seves Alèxies, que a poc a poc... Ja ho intenten, sí. I està canviant les coses en aquest sentit. Penso que positiu, però en fi, són coses que ja parlarem també potser en un altre... El proper programa... Ja ho tenia apuntat una miqueta a parlar d'aquest tema, no? No el comencem perquè si no acabarem, però... Tu pensa que el futbol femení va 70 anys endarrere del futbol masculí. Tot això que em parles del futbol masculí va començar als anys 50. 50, 60, més o menys. Les primeres estrelles realment de futbol cap als 50, 60 més o menys. I les primeres estrelles del futbol femení s'estan donant ara, l'any 2000, entre el 2015 i el 2023. És a dir, que les noies van una miqueta 70 anys pel darrere dels nois. Almenys en quant a salaris, jo crec que sí, no? Perquè a mi, el que sempre he volgut és, si pogués tenir accés a això, que no crec que sigui públic, al portal de transparència ni res, però, per exemple, què cobrava, m'invento, el Carles Reixac a l'any 80 res, no sé quan jugava, més o menys,
què cobrava ell i què cobrava un jugador tan fastigós com el Coutinho, per exemple, no? I, lògicament, amb la diferència, no, del preu del diner, de la vida i tot plegat, però realment veure la diferència jo crec que és absolutament abismal, no? El Carles Reixac aquest, sé que cobraria uns diners, no viuria malament, però no sé, no era milionari com quasi tots els jugadors que juguen al Barça avui en dia que són milionaris, saps? Que no és cap exageració dir-ho així, no? Em sembla que abans guanyaven diners, però bueno, no tenien totalment la vida solucionada. Si feien el burro una mica es podien arruïnar de seguida, saps? La proporció que hi ha hagut entre el salari dels jugadors i el cost de la vida ha tingut una inflació potser del 3.000%, ¿vale? És a dir que, clar, el que nosaltres ens queixem d'una inflació del 10, ells han passat de guanyar, com tu dius, 1 milió, potser 1 milió del que sigui, d'euros o dòlars o el que sigui, en pocs anys a guanyar 100 milions. Vale? És a dir, una curva absolutament exponencial i bueno, que és molt perillosa. Per això ja en parlarem potser en un altre... En el proper programa tenim tantíssimes coses que parlar, algunes molt interessants. Ara em faria jo l'interessant i les avançaria, però trobo que èticament no està bé. I ja se les trobaran la gent que ens escolta i, com sempre, no serà una temàtica que et deixi indiferent, això seguríssim. No ho crec. Doncs vinga. Doncs et volia agrair molt que ens hagis acompanyat. A tu per la confiança. I tant, home, si no tingués confiança perquè t'hagués trucat. Moltes gràcies, una abraçada i fins a la propera connexió, d'acord? Vinga, fins la propera, Ignasi. Moltes gràcies. Visca el Barça. I visca Catalunya lliure. I visca Catalunya.